proposem una manera divertida de parlar de nosaltres, d'explicar com som i de quina manera resolem allò que ens passa. Vet aquí un conte, i un altre encara. Vet aquí 300 contes per veure si algú ens escolta o ens estima. Oh, quina calor, quina calor, quina calor que feia aquella nit d'estiu. Aquell home en tenia tanta que no ho va poder suportar. Se'n va anar. Me'n vaig, vaig a fer un vol i va sortir de casa seva. Vivia a Barcelona, al centre. Va sortir i va anar a raure tard, era ben negra nit. Va anar a raure en allà, en el passeig de Gràcia, ample com és aquell passeig. Si estava bé i passava fresqueta. Es va descordar el coll de la camisa, ja no duia la corbata, és clar, i va començar a passejar amunt, i estava sol. Feia calor, en allà sí estava bé. Tot tranquil, aquell home, bon home, allà on tenia haguessin, doncs ell era bon home. Bé, que era del tot de fiar, que no tenia problemes amb ningú i ningú tenia problemes amb ell. Era una bona persona. I ell anava tranquil, passejant i prenent la fresca. Quan tot d'una, allà dalt de tot, va veure que n'hi havia un altre que va pensar, mira, un altre que també pren la fresca, i sí, ho semblava, també anava despitregat, tranquil·lament, no sé si fumava en pipa o no sé què feia, però vaja, que era un bon home també, aquell que baixava. Semblava un bon home, perquè aquest bon home que us dic que pujava, quan el va veure, l'altre el va distingir, ai... Li va veure un nas de patata, així gros. Li va veure una berruga més petita que una moneda, però negra, negra, de la qual en sortien uns quants pèls. El va veure així amb una mirada una miqueta, perquè tenia les celles molt molsudes, i una mirada... Vaja, que aquell home no semblava pas de fiar. De seguida, quan estava a 3 o 4 metres de distància, de seguida aquest bon home que prenia la fresca va pensar, ai, calla, a veure si serà un lladre, perquè, és clar, un lladre ha de dissimular, i a veure si serà un lladre, i la primera cosa que va fer va ser patapam, posar-se la mà a l'armilla, a veure si hi tenia el rellotge. Aquell home estava a 2 o 3 metres, i ell... mirant-se la butxaca del rellotge, ai, de l'armilla, on no hi havia el rellotge. Me caso amb l'olla. De seguida hi va caure. Me l'ha fumut. No me n'he donat i d'alguna manera deu tenir algun company que m'ha vingut pel darrere mentre jo estava distret mirant-lo i m'ha fumut el rellotge. I ell, que sí, que de bon home com era, tampoc no n'era ni gota de tonto, se'n va anar directe cap allà. I li va dir, doneu-me el rellotge, torneu-me el rellotge. I aquell se'l va mirar tot sorprès. Què voleu dir? Què m'heu de dir? Torneu-me el rellotge, perquè si no... I ja me li va fumar, un cop de puny a la panxa. I aquell va haver-se de recargolar i li va insistir, doneu-me el rellotge que m'heu fumut. I l'altre va agafar el seu rellotge i li va donar el rellotge. I ell, veient que li donava el rellotge, el va agafar i corrents se'n va anar cap a casa seva. Corrents, neguitós i suat. Una perquè feia calor i l'altra per l'afany d'haver hagut de reclamar una cosa que li acabaven de robar. Va arribar a casa seva. Estava atabalat. Ai, mira què m'ha passat, Rosa, la seva dona. Diu, mira què m'ha passat. Diu, què t'ha passat? Ja et veig, que vens més acolorat que no pas n'has sortit de casa. Diu, sí, m'ha passat. I li va explicar. I la Rosa li va dir, ai, el rellotge, dius, que t'han robat el rellotge. Però si te l'has descuidat a la tauleta de nit... Coi, aquell home, aquell bon home... que s'havia barallat i havia donat un cop de puny en aquell altre, que li semblava un lladre, veient que sí, que s'havia descuidat el rellotge a la tauleta de nit. Ai, si no em va haver de fer de caminades, perquè li va remordre, vaja, va tenir remordiments de consciència. I amb el rellotge que li havia fumut, ell havia esdevingut lladre, li havia robat en l'altre, amb aquell rellotge, amunt i avall, dies i dies pel passeig de Gràcia, mirant les cares de tothom, a veure si endevinava, i veia en aquell home del nas de patata i amb aquella berruga negra amb 3 o 4 pèls, fins que un dia el va veure. I amb una cara que li queia de vergonya, se li va acostar, li va demanar perdó, li va explicar el que feia el cas, i és clar, li va tornar el rellotge. Ai, no va la badar.